Hola, soc José Barber. Avui vaig a fer-vos una xicoteta ressenya sobre el llibre Wendy i l'enemic invisible. Aquesta novel·la està escrita per Andreu Martín. El llibre tracta d'una mossa d'esquadra que li diuen Wendy Aguilar. Una nit abans de Nadal estava patrullant amb el seu company Roger. Van trobar a una dona que estava cridant que el seu home la volia matar. Se'ls van emportar a comissaria per ficar una denúncia de maltractament, però al final no van arribar a juí. També cal parlar de Mon, una xiqueta de 9 anys que és orfe, que al final acaba passant els Nadals amb Wendy i els seus pares, Pere i Judit. Als pocs dies van trobar a la parella Zafrano morta, que suposadament ell l'havia matat a ella i després s'havia suïcidat. Com Wendy no s'ho creia, va començar a investigar pel seu compte i així va trobar que era el verdader assassí. Aquest llibre m'ha agradat molt perquè tracta els temes de violència de gènere i d'una xiqueta que és orfe. També m'agrada perquè és de misteri policíaca, però n'hi ha hagut una cosa que no m'ha agradat, que segur que no han guardat el secret de qui era l'assassí fins al final, sinó que abans de que arribara al final ja sabies qui era l'assassí. Però en realitat el llibre està molt xulo de llegir i a mi m'agrada moltíssim. Adeu.